què tal, nens i nenes, com esteu? Ja tornem a ser aquí des de la biblioteca Joaquim Bauxell per explicar-vos un altre conte. I què fem abans de començar el conte? Doncs ja ho sabeu, obrirem una espelma perquè ens faci companyia. Ja sabeu que vosaltres a casa també podeu fer el mateix. Ja la tenim aquí. I què farem? Saludem en Perot, va! Hola, Perot, què tal? Saluda a tots els nens i nenes, vinga! Hola! Nens i nenes, va, cantem-li la cançó en Perot, esteu a punt? Vinga, a la una, a les dues, a les tres. Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot, molt bé. En Perot està supercontent de tornar a estar aquí a la biblioteca. Ara el posarem aquí, que sabeu que a ell li agrada molt escoltar els contes. I què explicarem avui? Ja veieu que porto una mica de disfressa avui. Sabeu què és això? És un kimono. Un kimono és un vestit del Japó. I què farem avui? Doncs mireu, explicarem un conte amb un teatre que se'n diu Kamishibai. Esteu a punt? Doncs mireu, el Kamishibai, en japonès, és un teatre de paper. I sabeu d'on ve aquesta tradició mil·lenària? Doncs del Japó. Els monjos budistes començaven a explicar contes fets amb uns pergamins. I aquesta tradició va anar passant en els anys i en el temps fins a arribar als nostres dies. Hi havia el contador de contes, que era el Gato Kamishibai, que anava pel país i anava explicant històries a tots els nens i nenes darrere d'aquest petit teatre. I sabeu que els agradava molt als nens i nenes, que el Gato Kamishibai els hi donava caramels. Vinga, esteu preparats? Que avui us explicarem un conte amb el Kamishibai. Vinga, comencem. I què us explicarem avui? Doncs mireu, per celebrar el Dia del Medi Ambient, explicarem un conte relacionat amb el medi ambient. Com ja sabeu, la Terra cada vegada està més bruta. Fa falta molta feina perquè puguem viure en un planeta net. I tots hi hem de posar el nostre granet de sorra, amb petits gestos com cuidar els nostres boscos, estalviar aigua o reciclar. El cel i la Terra ens ho estan demanant a crits. Vols col·laborar? Si estàs disposat, escolta aquesta història de Dan el gegant, que ara mateix comença. En un lloc molt semblant on te vius, un dematí molt assolellat, de cop i volta el cel es va ennublar i la terra va tremolar i va aparèixer un gegant enorme. Tothom es va espantar en veure'l arribar. Sortosament, l'ensurt va durar només uns segons perquè va resultar que era un gegant d'allò més bo. Es deia Dan i allà es va quedar a viure amb tots els nens i nenes. Era tan i tan bo que fins i tot tenia compte i tenia molta cura de no trepitjar ni tan sols una petita formiga. I de seguida tots els nens i nenes se'l van estimar molt i molt, a Dan el gegant. Però esclar, en Dan tenia el peu molt gran, així és que, xaf, un dia, sense donar-se en compte, va esclafar un arbre tan sols amb una de les seves grans trepitjades. Això no pot ser, això no pot ser! Com segueix així, aquest gegant ens deixarà sense arbres, van començar a murmurar tots els habitants d'aquell lloc. Però per mentrestant, ells no paraven de tallar els boscos sencers per fabricar mobles i paper. I de vegades fins i tot provocaven incendis. Van passar els dies i va arribar la calor. En Dan tenia molta set perquè era molt gran, de manera que va començar a veure uns enormes vasos d'aigua del tamany d'una banyera. Gluc, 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 gluc. El gegant bevia molt i molt. Els habitants van començar a xiuxiuejar. Això no pot ser, això no pot ser. Com segueix així, aquest gegant ens deixarà sense aigua. Però ells malbarataven litres i litres d'aigua fent coses com banyar-se en lloc de dutxar-se i deixar l'aixeta oberta mentre es rentaven les dents.
I el pitjor de tot, en Dan, a més de beure tant, menjava també molt i molt i molt i molt, així que és que, plaf, sempre acabava fent unes caques enormes. Mireu-lo, mireu-lo com menja el gegant. Nyam, nyam, nyam. Això no pot ser, això no pot ser. Com segueixi així, aquest gegant ho deixarà tot ben ple de porqueria. Això deien, encara que ells només feien que tirar pilons i pilons d'escombraries per tot arreu sense reciclar res de res. Ah, i el pitjor de tots. En Dan tenia un cul tan i tan gros que feia molts i molts de pets. I feia uns pets tan i tan grossos que feien una pudor terrible i tothom havia de marxar corrents, corrents, corrents. Buf, quina pudor que fa en Dan el gegant. Els nens i nenes marxaven per tots costats quan el veien acostar-se. Això no pot ser, deien la gent tapant-se el nas. Com segueixi així, no hi haurà qui pugui respirar. No es podrà respirar aquí aquest poble. Però ningú deia res del fum negre, negríssim, que sortia de les ximeneies de les fàbriques i dels tubs d'escapament de tots els cotxes. Fora, fora, vés-te'n ben lluny, li van dir un dia, enfadats. Fora, no et volem més, no volem que es visquis aquí amb nosaltres. I Dan se'n va anar. Va agafar la seva motxilla ben carregada i va marxar. No estava trist, no, perquè a ell no li agradava gens l'idea de quedar-se a viure en un lloc on ningú se l'estimava. Així és que amb la motxilla, un bon dia al dematí, va desaparèixer d'aquell poble. En Dan, que somiava amb un cel blau ben net, va tenir per fi una idea. Amb la seva veu de gegant va començar a cridar: «Cuideu els boscos! No malberteu l'aigua! Recicleu les escombraries! Tots, vinga! Cuideu els boscos! No malbarateu l'aigua! Recicleu les escombraries!» I així continua cridant, perquè tots el sentim. I si tanques els ulls, segurament les paraules de Dan sonaran al teu interior. I si segueixes els seus consells, faràs que la Terra sigui un lloc millor on te puguem viure. Li faràs un favor gegant. Segons s'explica, el gegant, en Dan, va marxar cap al Pol Nord i des d'allí, quan es posa de peu, puc contemplar com el món s'està convertint en un desert. De lo trist que està, va plorar i plorar i plorar, fins que les seves llàgrimes es van congelar i es van convertir en enormes icebergs. I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquesta història de Dan, el gegant, ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat. Aquesta història de Dan, el gegant, ja s'ha acabat. I sabeu per què us l'hem explicat? Perquè el dia 5 de juny també vam celebrar el Dia del Medi Ambient. I ara, si us sembla, per què no bufem l'espelma tots plegats? Vinga, va, a la 1, a les 2 i a les 3. Vinga, adéu-siau, neus i nenes. Fins la propera, cuideu-vos molt, un petó.